des de la compra-venta de partits, que expliquem aquí en detalls, donant xifres del que va pagar el Nàstic a l'equip contrari per deixar-se vendre o per comprar el partit, coses que avui en dia serien inversemblants, d'explicar el tema d'una suposada compra-venta d'àrbits que hi havia durant i que va durar 2 anys, de que amb el Nàstic van jugar, encara que fossin partits amistosos, Kubala, Di Stefano i Ricardo Zamora, que el Nàstic, aquí parlem una mica del debut que va fer la tercera, quan debuta a tercera, segona divisió A, segona B i a primera, i és l'únic equip català, llevat d'Espanyol i de Barça, que no ha baixat mai de categoria nacional. Això només ho pot dir el Nàstic, el Barça i l'Espanyol, evidentment. Parlem d'un cas d'un jugador, ara que es parla tant de jugadors mediàtics, de Peralta, que va a primera i a segona, va marcar més gols que partits jugats, és a dir, va jugar 51 partits, va fer 52 gols. Fins l'any 22 el professionalisme estava prohibit al futbol, és a dir, ni el Barça ni el Madrid podien fitxar. Llavors què feia? Els regalaven coses, o des d'un cotxe enorme amb un jugador, o des d'un pis, però no podien pagar amb caix. Llavors l'any 24 això s'obre, i el Nàstic és el primer equip de Catalunya fora de Barcelona, que n'hi ha 4 o 5, que opta pel professionalisme, i va a Barcelona i fitxa 4 jugadors, un per línia. Llavors el porter, Calabuig, el meu tiet, Montfort, que és un mig centre, i Pujol, no té res a veure amb mi, que és un davanter. Llavors, aquí és quan el Nàstic l'any 24 comença a pujar i comença a portar 6.000 persones al camp de la Vinguda de Catalunya. És a dir, a la Vinguda de Catalunya l'any 26 hi va anar amb aquest partit contra el Lleida més gent que almenys en 5 o 6 partits d'aquesta temporada a segona divisió, amb una població que llavors eren 30.000 habitants, que quintuplica la que hi havia. Això és el que realment jo vull que es conegui del Nàstic. A mi quan llegeixo ho veig a través de les xarxes, sobretot, no? Aquests jugadors d'ara tan mediàtics eren molt més mediàtics als anys 40, que anaven per la Rambla, passejaven i la gent els aturava i tal, i anaven al cinema i no pagaven, anaven a dinar, els invitaven, perquè eren realment ídols l'any 47, jugadors de primera divisió, quan no hi havia ni televisió ni hi havia tot això, no? Clar, i la idea és aquesta, no? És que la gent jove i no tan jove, home, la gent gran podrà recordar